Aquesta setmana l'entrevista ens porta a la perruqueria Spar Susi Gimeno. La Susi segurament és coneguda per molts, com sobretot aquí a la nostra vila, aquí a Salt. Bueno, Susi, com et va donar per això de tallar cabells i aquestes coses? Jo vaig començar quan tenia 13 anys a Salt, en el meu barri, en el Verge Maria, que era l'única peluqueria que hi havia en aquell moment. I després, amb el temps, vaig venir a Girona i, bueno, aquí estic. En la meva peluqueria fa 20 anys. 20 anys, i té molt de mèrit, arribar fins a aquesta fita. Com t'ho has anat fent? Com et va donar la idea aquesta de començar, bueno, sobretot de muntar-te la teva pròpia, doncs, peluqueria? Se me va acabar el contracte i feia temps que buscava muntar-me. El que passa que jo fins fa molt poquet, al final he aconseguit fer la peluqueria naturista com jo sempre he volgut. Perquè abans això de peluqueria naturista la gent no hi creia, amb els productes naturals, i de fa uns 7 o 8 anys sembla que la gent li ha donat ara per les coses naturals. I aquí estic, fent tints naturals, productes naturals, antialèrgics, i sobretot, mimar i cuidar la gent. Explica'ns això una miqueta, això de perruqueria Spar, què és per això, els que no ho sabem? Pues perquè no, per la gent que no ho sap, jo treballo amb metges, sempre faig un diagnòstic capilar a la gent amb una microcàmera per veure realment la seva, com un dermatòleg. Jo sóc tricòloga, què vol dir tricòloga? És com un dermatòleg però més del cuero cabelludo. I tenim una habitació, una part de la peluqueria adequada per fer tractaments capilars per qualsevol anomalia, sigui caspa, grassa, caiguda, estrès, i si no, simplement per fer una higiene capilar. Què vull dir amb una higiene capilar? No és simplement rentar el cabell amb un bon xampú, sinó que és fer un peeling, fer una hidratació, una nutrició. Per què? Pues com els dentistes, tu vas al dentista perquè te faci una higiene bucal i en canvi tu te rentes les dents cada dia. Clar. Ens atutxem cada dia, però en canvi anem a l'esteticien perquè ens faci un peeling corporal. I el pobre desgraciat del cuero cabelludo, què fem? Pues li tenim que fer el mateix, i a més és el que ens regula la temperatura del cos. Si tu li treus tota la pell morta, tota l'esfoliació, el que fa és que la pell s'oxigeni i el cabell surt millor. És una miqueta així, és més terapèutic. I a més, i sobretot relaxar, Sí. Molt de... I amb productes naturals, que és... Amb productes naturals, sobretot treballem amb algues, amb coses marines, perquè, bueno, s'està veient que amb el mar hi ha moltes propietats que ens poden beneficiar i que és la mateixa, el mateix que la nostra pell, els mateixos aminoàcids i que necessita el nostre cos. I a més, aquí a la perruqueria també feu estètica, no? I a més fem estètica, que és la mateixa filosofia, per relaxar la gent, per mimar-la, perquè la gent està super estressada i, clar, la pell se ressent. Surten vermells, irritacions... Bueno, se t'ha de fer una miqueta de... Però a més és això, sobretot relaxar la gent. I quin perfil de gent sol venir? Classe mitjana, normal, mitjana. I una gent entre joveneta, i una gent... Ja tinc algunes jaies encara, però s'estan morint, pobretes. I el que tinc molt innovador és la peluqueria infantil, que és un espai per ells, on els nens s'ho passen pipa perquè tenen els seus jocs, els seus contes, la seva tele, els ensenyo el seu tipus de tallat que li agradaria, i així, bueno, és un espai per ells. I sempre anem canviant la decoració del seu espai. I la perruqueria infantil, la natural, l'estètica, tot això t'ho manegues tota sola? No, tinc treballadores, tinc una esteticien i una ajudanta de peluqueria.
Y bueno, doncs per tots aquells que volguessin venir, què els diries? Com els animaries perquè vinguessin? I bueno, i on us poden trobar i quin horari? Mira, ens poden trobar en la carrer Pau Casals de Girona, a darrere de l'ambulatori El Güell. Faig de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, tots els dies de la setmana, menys el dissabte que faig fins a les 2. I que ho provessin, que vinguin, que s'informin, que els ensenyo el que jo faig, com treballo, els productes i, bueno, i una de les també una altra meva especialitat que no t'havia dit, digues. Era que el meu hobby, no la meva especialitat, és el meu hobby de tota la vida, és fer núvies, els casaments, la gent que va al casament, tant la núvia com els acompanyants. Això és un hobby perquè m'encanta fer pentinats aquest, pues que si els fas de tant en tant. A tots aquells que tinguin pensat de casar-s'hi... Amb això sí. Vull dir que aquí sí que jo els hi faig cap prova sense cap compromís, els ensenyo, i, bueno, en parlem i els hi aconsello, sobretot aconsellar. Doncs, que... Susi, moltes gràcies per haver-nos obert les portes de la teva perruqueria i sobretot a continuar amb aquesta il·lusió i aquests ànims. Espero, i que duri molts anys.